I avui toca parlar de salut, perquè demà justament és el Dia Europeu del Risc Cardiovascular i volem donar alguns consells que podem fer doncs, en el nostre dia a dia per evitar tenir aquests riscos en el cor. Avui ens acompanya l'Alícia Villa, és infermera del Centre d'Atenció Primària de Bufalà, de l'Institut Català de la Salut. Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Què tal? Molt bé. Són consells que en el fons tots ho sabem una mica, no? Sí. Però vaja, primer de tot expliquem què vol dir prevenció del risc cardiovascular. Vol dir malalties sobretot relacionades amb el cor? Vol dir això, relacionades no amb el cor només, sinó també a nivell vascular, poden ser les hemorràgies cerebrals, poden ser els ictus, tot lo relacionat això amb el sistema cardiovascular, com diu la paraula. I quins factors intervenen en aquest risc cardiovascular? Que suposo que té molt a veure amb el sedentarisme, sí, l'alimentació... Sí, bueno, tenim uns factors, dintre del risc cardiovascular, tenim uns factors que no són modificables, que entraria dintre de l'edat, el sexe, que no podem fer res, o bé els antecedents familiars que tenim de malaltia. Tenim uns altres que són modificables, que són els que on nosaltres podem intervenir, que seria doncs, amb el control de l'obesitat, el pes, sobrepès, amb el tema d'un colesterol elevat, perquè podem fer una dieta, el tabaquisme o el sedentarisme, molt important. Mm. Sedentarisme, això vol dir que es passem massa temps quiet, no? Que no fem prou exercici. Això mateix. Això mateix, sobretot, afecta, penseu que afecta el 43% de la població catalana, que romandrem més de 5,4 hores asseguts al dia. Això afecta a totes les edats, aquesta pandèmia ens ha fet teletreballar molt, la jovent amb els videojocs, passem moltes hores asseguts a veure la tele, menjant, llegint, vull dir, una miqueta cada vegada la població és més sedentària. Anem a donar alguns consells pràctics, no? Sí. Perquè la gent pugui doncs, sortir d'aquest sedentarisme, suposo, i evitar aquest risc cardiovascular, que alguns no són necessàriament apuntats a un gimnàs i pagar, que això potser seria l'ideal, o sortir a fer exercici cada dia, sinó que alguns són més senzills, no? Que els podem aplicar en el nostre dia a dia, que suposo que vosaltres ho apliqueu a les consultes. I tant. A part de lo que és l'activitat física, que podem fer com nedar, ballar, de millor o menor intensitat, podem fer petites coses, és a dir, agafar sempre que puguem les escales o evitar els transports públics si la distància és curteta, si agafem el telèfon o mòbil, pues, parlar de peu, no parlar sentats, o podem els companys, ja més a nivell professional, pues, en comptes de fer un correu o de fer una telefonada, anar caminant i explicar directament. Són petites coses que podem fer. I sobretot amb el tema d'estar molt de temps assegut, aixecant-se cada 30-60 minuts, molt important. Uh-huh. Aixecar-nos i donar un passeig, si cal, no? Aixecar-nos, donar un passeig, o estirar cames, o estirar una mica el tronc, fer una miqueta de moviment amb el cos. Mm. Vosaltres teniu moltes consultes d'aquest tipus en el vostre centre d'atenció primària? Donem molt de consell, donem molt de consell amb el tema d'exercici físic. Com tu deies, hi ha molta gent... Tampoc tanta com semblava, perquè les empreses han fet retornar gran part de la gent que teletreballava. Mm. Però és cert que molta gent teletreballa i que això, doncs, a la llarga, primer, és possible que hagin notat que s'engreixen, que els costa més, no? Sí, hi ha més problemes de salut mental, augmenta colesterol, evidentment, perquè pot augmentar l'obesitat, una mica augmenten patologies, evidentment. Mm. I quin tipus de consells doneu a la gent pel que fa al risc cardiovascular? Dones aquests consells, també l'alimentació, per exemple, dona algun tipus de sí, normalment consell? Parlem sempre d'una alimentació saludable, no? I, evidentment, són els dos pilars, alimentació saludable i exercici físic. Uh-huh. I amb això ja faríem, diguem-ne? Bueno, i després amb... Que també hi ha algun tipus, suposo, de... Portem els controls analítics, això portem ja tota la part més mèdica, no? Que això és important, també, que això també és important, no? Que si tenim... I, bueno, i amb el perquè, crònic, clar... no? Si tenim patologies, pot anar fent-se els controls que ens toquen i les visites que ens toquen de seguiment. Com deia l'Alícia, hi ha un percentatge, que no sé quin és, de persones que tenen marge per poder canviar aquesta situació fent aquests exercicis o menjant correctament, i hi ha d'altres que segurament perquè estan condicionats genèticament o per X raons, doncs poden tenir problemes de risc cardiovascular i contra això, malauradament, hi ha poc a fer més enllà de que es facin revisions periòdiques, no? Que això també és important, no? Que la gent es faci anàlisis. És el que parlàvem dels factors que no són modificables. Si tenim antecedents familiars, no? Edat, tot això, que això sí que no podem intervenir perquè no és modificable. Molt bé, Alícia, ens queda alguna cosa per dir?
Bueno, que estem en un projecte que es diu Pèrsia. Ah, explica-m'ho. Que tracta molt d'això i està guiat cap a la població i cap als professionals i tracta sobretot la gestació interrompuda, que és això que hem parlat, de que ens hem d'aixecar cada 30-60 minuts. I el projecte es diu Pèrsia. Pèrsia. És un projecte amb la primària, amb l'atenció primària de la Metro Nord i a l'Hospital de Can Ruti. I estem, bueno, fem reunions i serà per promocionar tot això tema també de la gestació interrompuda, d'aixecant-se cada 30-60 minuts. Alícia Villa, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Per venir fins aquí, infermera del Centre d'Atenció Primària de Bufalà, de l'Institut Català de la Salut. Ja sabeu, a vegades tan fàcil com aixecar-se, com, doncs, per exemple, doncs, com deia l'Alícia, no? Quan parlem per telèfon, que tenim tendència a seure al sofà, doncs no, ens aixequem, caminem una estona i moure'ns, bàsicament moure'ns, que és el que és important, sobretot en aquest moment en què tot ens ho fan tan fàcil, a vegades massa fàcil. Moltes gràcies.